En futbol, el Formentera ha hagut d'ajornar l'entrenament previst per avui de matí. Ahir el mal temps va impedir que part de la plantilla arribés a l'illa. Els que sí han començat a conèixer la seva nova casa són Alejandro Puertas i David Crespo, els dos primers fitxatges del Formentera en aquest mercat d'hivern. Ambició i joventut. David Crespo i Alejandro Puertas han desembarcat al Formentera a la recerca dels seus primers minuts a la segona B. Crespo, mallorquí de 22 anys, ha estat els darrers mesos al Llosetense a les ordres de Nico López. No me lo esperaba para nada, la llamada de Tito. Es la primera vez que voy a jugar en esta categoría, ya que es una categoría importante y tenía muchas ganas. Puertas és encara més jove. Aquest aragonès de només 18 anys grimpa del planter del Llevant al futbol semiprofessional. El repte no l'espanta. Passar de la divisió d'honor juvenil, la valenciana, que aún así es muy complicada, es al todo a segunda vez muy, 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 muy bueno. Yo estoy muy contento, muy ilusionado y muchas ganas de aprender de la gente veterana de segunda B. Mentre es tracta de tancar l'arribada del davanter nigerià David Okereke, Crespo i Puertas donen almenys més profunditat a les bandes i el mig camp del Formentera. La verdad que yo siempre he jugado en posiciones de arriba, en plan en los dos extremos y tal, y hasta hace dos años que me pusieron ahí en el lateral derecho, en el carrilero, y me siento mucho más cómodo. Pues soy un jugador muy móvil, se mueve mucho por dentro, soy bastante ágil y con mucha calidad. Avui a la tarda coneixeran sobre aquesta gespa els seus companys. Al primer entrenament després de les vacances de Nadal i en l'Alavés a l'Horitzó, Tito García San Juan podrà avaluar les dues noves peces amb les quals ha començat a completar una plantilla maltractada per les lesions. Els nouvinguts no volen defraudar. La Copa del Rei és, a més, un bon al·licient per donar-ho tot. Siempre se ve como un sueño, ¿no? Jugar en un estadio de primera contra jugadores así, la verdad. Como futbolista, pues la verdad que es algo muy grande. Tienes la posibilidad de jugar contra un primera división, que es un sueño que yo llevo esperando desde pequeñito. I el club ja pensa en el partit de Copa. Serà dimecres que ve, Formentera a la Ves. Un partit que promocionen amb aquest anunci. Miquel. Què? Has escrit la carta a Reis? Sí. I què els has demanat? Que el Formentera guanya l'Alavés. Tu recordes el que et va dir el tio Andreu? Que hi ha coses que només passen dues vegades a la vida. I dos seran tres. Gol, lanzamiento de esquina, balón, primer pal.